Un gotet de llet i a dormir. Un podcast sobre criança i supervivència extrema amb Miguel González i Ricard Fernández. Què tal? Bona tarda, bon dia, benvinguts, benvingudes a tots i totes a Un gotet de llet i a dormir 2026 edition. Ricard, hola, bon dia. Què tal, tio? Ho vaig aprenent, Com estàs? Bon any. Ara diria bon any. Fins quan se pot dir bon any? Però ja ens ho vam dir, És una gran pregunta. no? Ja ens ho vam dir, bon any. Ja En està, veritat. a partir del dia 2 ja no cal dir-ho. No, és veritat. Doncs pues ja no cal dir-ho. Avui tinc ganes de parar, tinc ganes de respirar. Ja hem superat els Nadals. Tot i que això ho enregistrem en plenes vacances, sortirà després de l'últim capítol que vam fer en directe. Són les coses atemporals d'aquest podcast que passen. Però bueno, sense pressió, sense presses. No. Avui sí que necessitava un cafè, jo, Vull dir, no te canvio la llet pel Jo cafè. també. I així les I tassetes... així se veuen les tasses oficials, que per cert m'han reclamat que sortegem més tasses, que no ens esperem a l'última temporada. Ah, vale. I si la setmana passada en van sortejar alguna i no ho sabem, doncs sortegem-ne més. Doncs com bé tu Vale. ja saps, sortejarem tasses Molt bé. si ens feu donacions. Colla de cabrons. Ara, exacte. Perquè no són gratis les tasses. No són gratis. Home, són gratis. sortegeu. Pagueu. Bueno, però hem de, hem de regalar coses. Ja farem amortitzarem alguna de diners. Hem de fer un pedido. Un pedido, però... pedido. Hosti, xec. De moment s'ha de dir que no estem complint els propòsits que ens vam marcar pel 2026 perquè com no han arribat donacions, No hem doncs pogut fer res, no hi ha no. propòsits. Bueno. Però bueno, tenim alguna proposta? Tenim focus. Ah, mira, El no que sí- m'havia fixat, veus, amb els focus? És que no m'informes. El que sí pot passar és que Què? qui vegi aquest capítol Sí. i el que va veure el directe de la setmana passada Sí, vegi un decorat. sí. Si tot va bé, potser al següent capítol el decorat canvia perquè ja tindrem l'estudi muntat. Vale. I no és gràcies a les donacions, és gràcies al trinqui-trinqui nostre. Trincon. Bueno, escolta'm, ja vam despotricar prou el capítol de la setmana passada sobre el Nadal. Sí, Vull dir que no parlem de Nadal. Ja n'hi ha prou. No. Jo com te ja necessito parar, necessitava cafè i no sé si m'has d'explicar alguna cosa. Explica'm coses. Doncs mira, sí. Va. Em va passar una cosa durant aquestes festes, baixant al magatzem reial d'aquí a Tarragona, que es fa allà el Serrallo. Molt que xulo, com però molt si- de fred. Sí, a dins, sí, feia no? fred a dins. Sí. I plovia quan jo vaig anar. Dins també? No, dins no. Vale. Dins no. No, total, que vaig baixar, vaig anar a buscar l'ascensor d'aquell que hi ha per passar les vies del tren, que com sempre, Ajuntament de Tarragona, no funciona quan baixem les famílies amb cotxets a l'altra banda del tren. Però bueno, Perquè les famílies us heu de fer resilients sí. i buscar-vos la vida. A veure si faré resilient jo a l'alcalde. Bueno, podem convidar-lo. Total, que És pare, jo també. estava amb la meva família a les portes de l'ascensor, Sí. s'obren les portes perquè diràs, així que no anava, no, només anava de pujada, de baixada no anava. I com Les tornaves escales tampoc anaven, I com tornaves a pujar un cop ja estaves No, dalt? no, jo vaig entrar i llavors no se'n tancaven les portes. Vale, Només funcionava si l'ascensor venia de baix. vale. Coses de la No ho Tarragona entenc bé, complexa. però puc dissimular. Vale. I tot el que es van obrir les portes, va sortir un papa amb un cotxet i una mama amb Sí. el nen penjat i el papa s'atura, se'm queda mirant i me diu: «Ei, tu ets el del podcast, no?» T'encanta això, I jo, Ah, que sí? que vaig Estàs pensar... en tu salsa. Vaig pensar, Soc Ricard... famós. Exacte. Ara, No. ara em demanarà que li És signi de- la camiseta. No. Dic, desplega una actitud positiva, Propositiva, i no siguis exacte. al borde habitual, perquè gràcies a la gent que ens escolta i ens veu, doncs llavors vaig desplegar ràpid allí com, doncs gràcies, tal, però sí que crec que Què és volia? important dir, perquè no vaig pensar en demanar-li el nom, però saps quin va dir d'on era? Del grup d'homes pares de Montblanc. Hombre, I això em va fer pensar. I, crec Hombre. i com que ens està escoltant aquest podcast, Sí. veiem que ens escolta per Spotify, primer, que em sap greu no haver-te demanat el nom, gràcies per reconèixer pel carrer i reconèixer la feina que fem i que li agrada molt el podcast, i crec que és interessant, ja llancem aquí, de tot el grup d'homes papes de Montblanc, hòstia, que vinguin un dia dos és convidats. que teníem una proposta que no Clar. es va acabar de materialitzar, que era anar altres allí. Llancem-ho. Exacte. I Llancem-ho. després, quan tu recordes que fa unes setmanes van posar un botó a la web
que podien deixar missatges d'àudio, Sí. vale? Que mai hem revisat Sí, si algú hem d'escriure un àudio. si algú ha escrit un àudio o no. Però tenim un àudio que em va arribar a mi al WhatsApp personal d'un papa d'aquest grup, també. Que Jo- no l'hem posat mai Jo encara. entenc que potser hi ha homes que no volen donar la cara i que els vinculin a un grup d'homes Doneu la pares. cara, no passa res. Però en representació de tot el grup, que a més estan liderats pel Guillem Massot, un dels convidats que hem tingut aquí al podcast, Que pensa que Ostres, som necessaris, clar. val a dir-ho, perquè això ens valida com a persones emocionalment i crec com a que podcast. podem tenir una conversa molt xula Sí. amb dos papes, Sí. homes, que estan, a més, participant d'un grup de construcció de la paternitat Molt bé. i aquí em podríem parar, Molt perquè és bé. interessant. Per tant, llancem proposta. Perquè no o tenim- anem o venen. Perquè m'és no igual. tenim referents. Us recomano el capítol. Jo el capítol del Guillem Que Massot votin i tots entre els ells, altres. que votin qui ve. I ja està, i que vinguin dos. Bueno, doncs acabant amb aquesta automirada que ens hem fet, per no dir una altra paraula, t'he de dir que aquestes festes he rebut molt bones crítiques del podcast, m'han dit que parlo molt de la meva sogra, no sé si és bo o dolent, i m'han dit que tots els capítols els resulten interessants, que alguns fins i tot se'ls hi fan curts. Què dius? I això que és capítols de 1 hora i 26 minuts el més llarg. Això t'ho ha dit algú que t'estima molt. Segurament, però ens hem d'agafar a la gent que ens estima. Ah, I sí. ja està. I també, Ricard, hem de canviar aquest moment que surts tu dient ei, famílies, subscriviu-vos perquè m'assustes molt. Jo estic tranquil·lament escoltant el podcast i què vols que faci? I Va. me'n sorteixes. Reunió d'aquí per a mateix. M'espantes. Què vols que fem? Hem de muntar un vídeo molt xulo amb animació, que això ens ho farà algun dissenyador gratis o la intel·ligència artificial, i el posem per mi. Està molt guai posar que se subscriguin, però és que me fots uns sustos quan surts amb, saps, així amb aquella veu d'interessant que tens i m'assustes molt. Canvio la veu, faré un altre No, vídeo. no, ja ara, el que sí farem és un altre vídeo, perquè si no... Si no, tots els capítols és el mateix. Clar, Però bueno, però ja m'inventaré alguna cosa. molt bé. Van triomfar els vídeos nostres de Nadal, però això ho vam comentar la setmana passada. 500 visualitzacions en 24 hores el vídeo de la nostra planificació del 2026. Bueno, és que aquell sopar d'empresa va ser fructífer, Molt, fructífer. molt. Jo me pensava que anàvem a sopar i el Ricard va treure un ordinador i em va dir vinga, que aquí hem vingut a treballar, Clar. Espavila't. Era un I- sopar working. No, les 11 de la nit trucant a gent perquè vingués al podcast, Sí, tio. fent amics. Sí, sí, sí. Bueno, avui parlarem d'un tema, Ricard, que no és fàcil, però que és necessari parlar-ne, Sí. vull dir. Un d'aquests que no sempre es veu, i va, fes la conya, que te l'he posat en bandeja, no? Quan te dic això sempre fas bromes, ja, tu. però ja... Ara ja no? Vaig lent, tio, vaig Ostres, lent. que... Sí. Vaig lent. sí. Bueno, Home, pues, sí, passem als Nadals i avui tocarem un tema delicats. Mm. D'aquests que tu després surts jo surto molt tocat. destrossat. Sí, jo surto molt tocat d'aquest Perquè tema. sempre que han vingut psicòlegs al podcast surts destrossat. Molt. És que vam tenir 3 psicòlegs seguits al Sí, podcast i jo ja estava, vamos, demanant Teràpia. consulta als 3. Als 3. Avui a veure què passa. Pues- Un fort aplaudiment per la Sofia Venteo, Abrines, que és psicòloga experta en psicoteràpia, d'integració i reprocessament del trauma. Mare de Déu. Quantes coses. Sofia, hola, què tal? Hola, Bona tarda, bon dia, com estàs? Molt bé. Molt bé. Important. Acosta't al micro. Micro, sí, sí, Sí. sí. Miro el micro. Agafa't el Ara micro. te regularem, però... Sí. Aquesta és la distància Aquesta és òptima. la distància perfecta, jo diria. La Sofia ha treballat en equips d'atenció a la infància i l'adolescència, no, Ricard? Sí, Acompanyant infants, vam també coincidir. pares i mares, famílies, expedients oberts, bé, moltes coses i bé, volem parlar amb ella, doncs això, sense judicis però sense maquillatges, per tant, doncs, per entendre, que ens agrada molt entendre. Ricard, per on comencem? Doncs mira, jo crec que la Sofia té un recorregut laboral força intens, que ens el podria explicar ella mateixa també, perquè així també tothom posa una mica... Qui t'escolti, qui ens vegi, diu, hòstia, vale, la Sofia què abarca? Perquè és que abarca molt. Sofia, tu vas estudiar psicologia? Sí, A on? a la Rovira i Virgili. I Mira. abans? I abans vaig fer un grau mig d'atenció sociosanitària i un grau superior d'integració social. Vale. I llavors, quan acabes els estudis, com arrenca? Bueno, no, estudies més, no? Màsters, postgraus... Sí, jo considero que he tingut la fortuna de poder anar treballant d'allò que m'he format. Molt bé. I Ja és una així, sort, no, dius, Sí. comencem pel final. Vinga.
I així, no?, donem visió. Per canviar, no? Perquè pel principi ja comencem sempre. Claro, perquè la gent té la incertesa d'on anirà a parar, on anirà a parar. Aniré a parar aquí. Que tota la meva formació més aviat és clínica i tota la meva trajectòria és social. Per tant, no puc triar entre el papa i la mama, perquè me'ls estimo tots dos. I diguem-ne que després de fer el grau mig i superior, no?, que són una perspectiva més social, després sí que me va interessar la psicologia sanitària, després de la carrera vaig fer el màster. Què és la psicologia sanitària? És la psicologia que té a veure amb la salut mental. Vale. La que té a veure en l'àmbit de la salut de les persones. I he desenvolupat feines, quan vaig acabar el grau mig vaig estar en una residència amb persones grans, quan vaig acabar el grau superior vaig estar a Fundació Premata treballant amb persones amb trastorn mental sever, vaig estar de fet 10 anys, i després vaig entrar en el món de la psicologia sanitària, vaig estar en un centre d'addiccions, he treballat per un centre mèdic i també per companyies d'assegurances, fent psicologia sanitària, atenent... Al final és com fer de psicòloga de capçalera. És com estar molt oberta a poder detectar, a poder atendre el que tu pots i a derivar el que no abarca dins del teu camp de coneixement, perquè no ho sabem tot ni ho hem de pretendre, no? I després, vaig estar a l'equip tècnic a la Fundació ONADA, amb el centre ocupacional, per tant, tot el tema de discapacitat, dependència, doncs l'he abarcat i després em vaig voler obrir camí en un lloc diferent i vaig provar amb infància, darrerament, serveis socials. D'aquest recorregut, què és el que més has odiat i el que més has estimat? Ostres, doncs dos cares de la mateixa moneda. Jo sóc una persona que estic molt abocada al coneixement, a la saviesa, i el que més he odiat és haver de fer una feina que li diuen nutricional. És a dir, treballar per guanyar un sou i menjar. I el que més m'ha entusiasmat és que sigui un instrument pel meu propi creixement i, evidentment, per poder aportar amb els altres. Soc com una esponja, si rebo, dono molt. Molt bé. Està bé. I en què seria el teu camp de l'expertesa? Quin seria dins la psicologia? Dins de la psicologia? Sí. Per gent que no són psicòlegs i que els que ens escolten no són psicòlegs, Clar, mai m'ha agradat triar, perquè a mi m'agrada ser una psicòloga generalista. Si existeix el metge de capçalera, per què no ha d'existir el psicòleg de capçalera? No existeix? Bueno, com a tal sí, però no hi ha una formació específica. Està la general sanitari. Jo he fet un màster que es diu Psicologia General Sanitària. Però a partir d'aquí, si no t'especialitzes, pues maestro de todo, sabedor de nada o al revés. No sé si ho he dit bé, no? Sí. Per tant, vaig estar buscant molt de temps i he triat el trauma perquè per mi és una falsa especialitat. Perquè és tan transdiagnòstica que acabes tocant tot. Ara entrem en la matèria. Ara entrem en el trauma, però no hi ha una especialització en el trauma com a tal. Sí, no? tot el que és la detecció, el traumatòleg. Sí, home, clar. I al meu poble també hi havia un pub que es deia trauma, sí, no, això ja queda clar, no, però... Digues, perdó. No, però tu quan vas al traumatòleg... Què t'està passant amb les rodetes del so? No, que alguna cosa falla i no sé el què, Aquesta és la teva, ho arreglarem, no et preocupis. La tenies molt alta. Ho arreglarem, Aquesta és la de la Sofia. Sí, ara, jo crec que ara sonem una mica Aquest més sóc bé. jo. Sí, perfecte. Sí? Sí, ara sí. Bé, estàs tranquil ja? No, però ho estaré, no us preocupeu. Digues, Sofia, disculpa. No, deia que quan tu vas al traumatòleg, sí. No, què hi ha? Potser segurament una fractura o d'altres aspectes, perquè jo no sóc metge i no sé ben bé què abarca un traumatòleg. Si vas a un psicotraumatòleg... Es diu així? Ho veus? I després te'n Psicotraumatologia rius del psicojudo. seria l'àrea, no? Seria com el traumatòleg de la ment, no? Clar, al final, què és? Un trauma, una ferida, una fractura. Poesia. Clar, què és un trauma psicològic? Una Doncs ferida? és una ferida. És una ferida. I la idea de transdiagnòstic és que té una part que és pròpiament evolutiva i té una part que si empitjora pot generar patologia. Per tant, quan parlem de trauma, si ens referim a trauma com a tal, és això, és una ferida, no? És una ferida, sí. Podríem dir així, és una ferida i si comencem a ampliar, que això és un pou, no? Sí. És una ferida, almenys el que és el... Sí, tots els traumes. És una ferida que ens fa estar en lluita interna.
I un trauma no ha de ser una ferida... És a dir, jo penso en un trauma i penso en coses molt extremes, molt bèsties, Posem molt exemples greus. i així ho entendrem tots millor, no? Com què? Claro. Com què? No ho sé. No ho sé. No t'ho sabria Si ara, has no dit t'ho sabria extrem, definir. digues alguna cosa extrem. Una situació de... Per Això és exemple. traumàtic Clar. i és extrem, Però no té per què ser extrem un trauma. efectivament. Què fa que es converteixi en extrem? El primer de tot, la definició com a tal de trauma està en el Manual Diagnòstic Estadístic. Actualment tenim vigent la versió 5, el DSM-5, i això el que ajuda és a obtenir consens, sobretot de cara al diagnòstic i algunes companyies d'assegurances. I a part de quantificar això, no, què és el trastorn d'estrès posttraumàtic, va començar, perquè és un TEPT, al final si parlem de traumes, trastorn d'estrès posttraumàtic, va començar a configurar-se aquesta categoria diagnòstica amb tots els ferits de guerra, que va ser massius. De fet, la Primera i la Segona Guerra Mundial van ajudar moltíssim a desenvolupar aquestes eines perquè havien de ser precisament massives. I quan tens molta mostra a la investigació, pots obtenir bons resultats. Ara diré una cosa que potser és, no sé, no, el rap no neix d'aquí? El rap. Sí. El rap, el La cançó, hip-hop, sí. el hip-hop neix de... Eren els soldats que van tornar als Estats Units i cantaven els seus traumes al bronx perquè no sabien com expressar-lo. Crec que va néixer aquí el jo rap. això no ho havia sentit, conec la història de Diddy Combs i etc no? Puff Daddy No sé i si ho vaig llegir fa poc a La Vanguardia, no sé on, que la Jo ni confirmo ni desmiento, no ho sé. Ja ho buscarem després. No ho sé, Però bueno, té Sí. sentit, perquè el cantar, per exemple, quan els negres eren esclaus al camp, ho feien precisament per poder-se dissociar. Aquí neix el rhythm and blues, no? I també, Sí, i poder ja, treballar clar. amb un ritme, el cantar també, no? La música en el tema més militar també ajuda a marcar pas, també ajuda a la cohesió de grup, vull dir que el tema de cantar per exterioritzar o per desconnectar té una funció potent. Ho buscarem. Sí. Em sona que sí, que els soldats cantaven. Sí. I reprenc una mica per donar una mica de claredat, no? Vinga. Això del manual diagnòstic estadístic, no? Que ens ajuda a donar marc però no ens dona moltes explicacions pràctiques per poder treballar. Hem posat l'etiqueta i tenim 2 possibles traumes, no? I així podem aclarir una de les primeres qüestions. El trauma... Anem a pensar en traumes que no siguin tan extrems. De què t'anava a parlar? Vinga. No, perquè estava pensant... És que no, perquè jo mateix m'he contradit perquè anava pensant en dic, ostres, És el que havia si dit, algú clar. abusa el meu fill ja ho sabré, però potser no, no? Potser no me n'entero. Puc Bueno, no enterar-me'n? vols dir si ell no t'ho verbalitza? Clar. Pots no enterar-te. Perquè les manifestacions d'això, no? del dany emocional generat, poden ser subtils. Clar, això passa... Tu parles de... És que crec que ens hem passat, crec que hem passat unes pantalles, o almenys a mi m'han passat pantalles molt ràpid ara mateix. És a dir, jo encara estava... Perdona, No, Ricard? digues. Jo encara estava amb el tema de trauma, com es construeix i si, per exemple, un trauma és un fet concret o pot ser una acumulació de coses més petites. Sí, jo no, amb la meva ment, que és endreçadament desendreçada, no, tinc la necessitat de dir aquesta definició perquè crec que és un punt de partida molt aclaridor que contesta totes dues qüestions que heu plantejat, que és en psicologia, malgrat aquesta etiqueta diagnòstica de trastorns d'estrès posttraumàtic, Vale. denominem el trauma amb T gran i el trauma amb T petit, amb T minúscula. Vale? El trauma amb T majúscula tenen a veure amb esdeveniments que solen ser únics, molt forts, molt impactants i que depassen la capacitat de donar resposta de la persona. I només és passa un cop? El trauma en T gran poden ser repetits, però amb un n'hi ha suficient per poder experimentar la sintomatologia traumàtica. I aquí ens poden venir coses al cap com un abús sexual, ens poden venir coses al cap com un accident, un incendi, La mort una guerra. d'un familiar, d'un ésser estimat, per exemple, no? O no seria tan... Aquí ja incloem la relació. Vale. Incloem la relació, ens anem al trauma amb T petita i té a veure amb una falla sistemàtica a la vinculació composada per un munt de petites coses que tenen a veure amb l'accés, amb el maltractament, amb la intrusivitat,
o amb el defecte, amb la negligència, amb la desatenció, amb l'abandonament. I aquests traumes amb T petita podrien acabar esdevenint un trauma amb T gran? No, però No. són un trauma amb un tractament, o sigui, que sigui T petita no és que ho faci petit, Ja. que fes el tractament. Simplement és que ho requereix un classifiquem d'una manera desplegament més diferent. Vale. gran. Sí, exacte. Vale. exacte. I hi ha infants, per exemple, que poden viure una situació semblant i manifestar, i aquí ara ho lligarem amb el que deies tu, Sí. Ricard, i manifestar aquest trastorn d'estrès posttraumàtic de manera diferent? Com dius, a veure? Matitza amb aquesta pregunta perquè És a jo dir, la pugui conceptualitzar. Sí. És a dir, davant d'una situació extrema, com dèiem abans, un Sí. accident, un Sí. abús, una situació d'abús sexual, Sí. dos infants poden reaccionar de maneres diferents. Clar, perquè no té a veure amb l'esdeveniment, que Val. aquesta és una altra qüestió que és cabdal, important parlar des del principi. Té a veure amb la capacitat de resposta de Clar. la persona. És a dir, no és una acció-reacció directa. Això és el que em referia, que no hi ha una definició. És a El dir, mateix fet no ens afecta a tots igual. Això mateix. No. I no afectarà a dos infants de la mateixa manera. No, ni a un adult, per Ni a un exemple. adult, clar, però sí, ho centro amb el tema infantil perquè Sí, és el que ens atany, però sí, entenc que és extrapolable. sí. I què fa que les respostes siguin diferents? Això es pot entrenar? Doncs depèn de les pròpies eines de la persona, depèn de la resignificació que se li doni, depèn si ha tingut algun testimoni empàtic o hagi pogut recollir. És a dir, no tenir una vivència dolorosa en soledat que no hagi estat ni menyspreada ni ningunejada, no sé si està ben dit això. I també té molt a veure amb el moment evolutiu. Precisament per això jo lligo la idea de no és el mateix en un nen que en un adult. Clar. Un nen O amb un nen molt petit i un nen que estigui proper, per exemple, un infant que estigui proper a l'adolescència. És a dir, les etapes vitals i evolutives seran diferents. Absolutament, Ah. absolutament. I, per exemple, no? El fet de perdre el papa, la mama de vista, siguent molt petit, li pot generar una activació i el pot abrumar de tal manera que el pugui desregular profundament i en un adolescent perd de vista els seus pares, es gira i diu, ja es trobaré. Està content. Escolta, i Ja fixa't tornaran. com pot ser... Clar, no. Ja tornaran, Ja, no et preocupis. Sí, que corre a l'aire, no? Sí, exacte. No, però bromes És a per part... posar-li una mica de... Sí, evidentment. És tan important l'humor, fins i tot... Per en- això, fins i tot aquí, Jo sempre. Fins i tot aquí. I ara sí, Ricard, que, perdona, és que jo crec que m'havia saltat aquests capítols i avui jo crec que estic una mica espès també, i el tema és molt interessant i s'ho val, i per això no volia passar-me aquestes pantalles tampoc que deia abans. I ara sí, amb el que deies tu, com els pares ens podem enterar o no de que hi ha aquest trauma. És a dir, com a pares ens preocupa, no? Sí, perquè ja sortiré dels abusos, perquè sempre quedem aquí, Sí, però sempre fiquem el mateix podem exemple i segur que n'hi ha més. un Posa un accident. de cotxe no, amb els nostres fills i, bueno, per mi ha sigut un accident, Sí. però com puc saber jo si el meu fill allò l'ha traumat? Què és el que em donarà pistes? Ho sabré el moment, els 2 dies, quan apareix el trauma? O el trauma El trastorn d'estrès posttraumàtic que deies, no? Sí, A veure, hi ha 2 tipus de resposta, una més immediata i una altra més demorada. Podem tenir la típica, no? En aquí parles d'un trauma en T majúscula, la típica mirada de los 1000 metros, aquesta d'estar fuit, si estàs ido, i tens una mirada que és dissociada. ¿Vale? La dissociació és la separació que hem hagut d'establir a nivell emocional per poder suportar allò que ens ha passat. I a curt termini el que podem veure són símptomes de xoc. A que si dic xoc, no? La gent té molt normalitzat això a nivell de carrer. Estic en xoc, què estàs? Paralitzat, sí. aturat, fixat, però realment no estàs tranquil, estàs congelat. Aquí hi ha una congelació, diguem que són les primeres hores. I després, en els nens, i si és més greu, el que trobem són conductes regressives, regressió amb el llenguatge, es fa pipí al llit, no? Coses que li agradaven no vol, està irascible. Normalment el veiem canviat. Què et passa, carinyo, si això t'encantava? Com és que ara això no ho vols? No t'ho pot articular. I és que té el seu sistema nerviós desregulat i està abrumat. Això seria com el més visible. A mi em ve al cap que si per a un adult ja és difícil
donar una resposta, és a dir, que no? Saber com respondre davant d'una situació així, per un infant ha de ser encara molt més difícil. Vale. Si em vaig amb un altre exemple. Tenim un accident de cotxe, passen els dies i el nostre fill fa aquestes regressions. Bueno, jo crec que tots ho podem vincular ràpid. Hòstia, s'està pixant un altre cop, però si no ha passat res i de cop i volta el meu fill comença a mostrar aquests símptomes, m'he de preocupar. Si no ha passat res, vols dir si no hi ha A hagut mi, aquest accident de clar, cotxe? Exacte. Bueno, És que està passant alguna cosa. Aniríem als traumes amb la T petita, no? Sofia? Tu Ho sí que hauríem la amb té un petita. amb una T gran. Aquesta no te l'esperaves, huevo, Aquesta no te l'esperaves. Això talleu, per favor. No. És Talleu, que, per favor. això el que talla és tanta solemnitat, que Sí. condena. No. No, en sèrio, aquí aniríem amb els traumes amb la T petita? No necessàriament, li pot haver passat alguna cosa que no estigui al teu coneixement, que no estigui al teu abast. Jo voldria separar-ho, no? No ho he vist, però la conducta regressiva Sí. de sobte parla com si fos més petitó, de sobte té Exacte, que els nostres fills tenen 4 encopresi, anys, ja enuresi... grans, sí. Comencen No, a passar- no ho passem per alt ni de broma. No. I al final, bueno, tornar-nos detectius i buscar el factor causal, bueno, és important saber-ho perquè l'hem de poder donar suport. Però no és imprescindible, el que hem de fer és poder-lo acompanyar perquè torni a regular. És que al final el que ens preocupa, i això ja ho hem dit molts capítols, Ricard, és que als nostres fills els hi estiguin fent mal d'alguna manera i que nosaltres no ens n'enterem, no? I que Sí. això pugui esdevenir un trauma amb la T grossa o amb l'altra T. Clar, la T petita ja ve amb el tema de relació. I això potser surt més no endavant. podré parar de tot el podcast ja t'he per vist. culpa teva de pensar-ho. És que, de veritat, La té minúscula. Disculpa, Sofia. Digues. No, i ara... Dispensen-lo, que deia aquell. Vinga, va. No, o sigui, normalment amb un esdeveniment únic que és molt fort a ulls de la societat, doncs veiem conductes. Però si no les veiem, el trauma en té petita, té a veure amb la relació amb els cuidadors primaris. Però això no es protegim de tot, perquè si amb el papa i la mama tens una relació meravellosa i vinga, va, i amb famílies tensa també, i amb els avis també, però a l'escola te fan Clar. bullying, perdó, Sí. l'aspecte escolar és... És bullying, assetjament, Bullying. sí. A mi em preocupa Et fan- molt. Sí, et fan jo també. assetjament, doncs també té un potencial traumàtic que té a veure en la relació, però si sempre té un cuidador empàtic en el qual poder acudir i poder explicar el que li ha passat i que li pugui ajudar a tenir eines per afrontar-ho, és a dir, que no ho visqui en soledat. Nosaltres, com a pares, el que podem fer és poder-lo protegir de què? De saber que amb tu sempre tindrà un lloc segur, tu ets la seva persona segura, sempre tindrà calidesa i obtindrà una resposta empàtica i acollidora que no el deixarà sol quan t'expliqui això. És que- Aquí està, és a dir, acompanyar, empatitzar, no? Perquè i suposo que deixar-los i clar, també repetir-los, no? És a dir, si et passa alguna cosa Explica. això m'ho podràs explicar. Després ja ho gestionarem, clar. Si a la mínima, i això suposo que a mesura que es van fent grans és més difícil de gestionar i abans passava allò de caure, no? que ens feia por explicar segons quines coses perquè a veure si ens jutjarien, si s'enfadarien els pares, etc. Això també ha d'anar canviant, no? Generacionalment. Pues jo tinc una altra opinió. Crec que justament les generacions d'ara, els nens tenen tan poc espai amb els seus pares que per tant no hi ha espai per explicar les coses. Tu creus? Sí, jo crec que estem en unes generacions on surto de l'escola, Sí. de l'escola se'm va fer piscina, de piscina se'm va venir a fer violí, Ja. quan aquell violí si puc faré, és a dir, crec que estem en el moment històric on menys temps passen els nens amb els seus pares. Per tant, a menys temps per junts... t'ho compro, però per tema confiança generacional o comunicació, jo vull pensar que hem evolucionat. De fills a pares. Ostres, jo sempre m'he sentit segur com a fill amb els meus pares, jo, per explicar les coses. No et dic que no, et dic que no. O sigui, jo et dic que a nivell pel que veig, o pel que percebo, no sé. Són percepcions, en fi. I això em porta... Potser ara em salto pantalles, Bueno, avui posa-m'ho fàcil, que ja et dic, vaig Vale. lent. No, això té a veure, que dieu, amb la qualitat de la relació. Correcte. Amb temps de qualitat i no amb quantitat de temps. Mira, perquè fixa't... I també de perquè... fills de quina generació Molt bé, som. A veure, aturem-nos aquí, Ricard, perdona. No. Qualitat de temps i no quantitat de temps. És a dir, que val més
una hora ben aprofitada, no? Sí. Que no una hora 3, junts. Una hora ben junts. aprofitada no és una hora mirant la tele. No, aquí No, vaig. i ara? Una hora Claro. junts ben aprofitada, que no 3 hores o 2 o 4 tardes que sí, jo estic amb el meu fill, però jo estic fent coses, estic mirant el mòbil, ella està mirant la tele i anem cada un pel nostre costat, no? Això és Claro. res. Val. Claro. Però en canvi, Vale. És interacció, és Sí, sí, sí. relació. clar, de qualitat. Tornant al que deia, Interacció, ostres, que estem diu la al meva filla. punt de la història, ostres, amb més suïcidis adolescents, amb menors amb depressió. Per tant, alguna cosa està fallant amb el que és la seva base segura o el seu refugi a casa. Ja. Què està Això és fallant? veritat. Què en penses tu? És una resposta complexa en la que segur que em deixaré coses, no? Però sí que una mica apunto a de quins fills som, no? De quina generació. Les cohortes, d'això es parla. Què És són a les dir, cohortes? los estudios de cohorte té a veure amb les generacions. Vale? Per exemple, doncs, mira, jo em remunto amb els meus avis, nascuts any 26-27. Generació del silenci. Generació del silenci perquè van viure la guerra i van haver de callar per sobreviure. Com estan programats a nivell de sistema nerviós? Per la supervivència. Quins valors transmeten als seus fills? De supervivència. Sí. Treballa dur, meritocràcia. Aconsegueix col·locar-te en un lloc per tota la vida. També tenia a veure amb una altra societat. Després arriben los boomers, generació baby boom, que neixen un fotimer. Per què? Perquè tot el que s'ha constrenyit durant la guerra surt. Surt en forma de volem fer un projecte, no? Volem tenir família... Aquests són els meus pares, els boomers. Sí, i els meus, perquè tenim la mateixa Del edat. 57, Sí. mon pare... Sí, sí, Sí. coincidiríem els tres. Sí, mon pare 52, ma mare de l'any 58. Va per aquí. Sí. Després ve la generació X, la meva tieta, nascuda al 66, per exemple. La tinc ubicada. Són els de la Constitució espanyola. Els Sí. del 75, no? Una mica abans, per aquí. Claro, és un moment de molta transgressió, és un moment de canvi i d'alliberament de lo reprès, de lo reprimido, no? I són persones que ja comencen amb valors menys conservadors. Abans l'important era tenir un pis en propietat, no? Que no et faltés de res. Fixeu-vos com són elements molt abocats a la conservació. Quins valors transmetem als fills? Els de la conservació. Protegeix-te del perill, però és com molt bàsic. Sí. Són generacions que han ensenyat a sobreviure, però no a viure. Després arriba la nostra pròpia generació, que alguns discuteixen que siguem millennials, altres que som no. millennials, Jo em considero totalment. millennial. Vale? Jo m'agafo a l'autor que diu que ho som. Això som Z. Sí. Z, no? I després ve la Z. A nosaltres com ens defineixes? A la nostra generació? La nostra generació en aquella basada més en acumular experiències que no béns materials. Som una generació que hem viscut un munt de transicions i sobretot la més important som els últims nadius no digitals. És veritat. I això té molt Aquesta a veure segona amb els part sí, valors. la primera jo estic com a fora de generació, una mica, però suposo també que per lo que deies abans, no? Perquè també hem begut molt de lo que ens han transmès els nostres pares, no? Clar, I aquí és per on volia aquesta anar a parar. repetició, no? Pares, avis, besavis... Absorbim valors. Absorbim molt. La generació anterior a la nostra, que és la La X, la més democràcia, la X. Sí, transgressiva. la X. Aquests són els actuals pares dels nostres adolescents d'ara, no? O hi ha adults, depèn si han estat joves, per exemple, no? La meva Clar, referència, sí. ja us he dit que és la meva tieta, ella ara... Són gent dels 50 farà anys. 60 Sí, anys, exacte, faran 60 i han tingut fills. és un fill, ja passa els 30. Seria final, els adolescents, pares d'adolescents d'ara, seria final d'aquesta generació X i potser ja més a principis de la Z, que seria aquesta gent nascuda a principis dels 80. Ho porto per entendre per què estem en un moment històric amb més problemes Sí, sí, mentals. Amb... Doncs molt ben portat, perquè així també a mi m'ajuda, no? a tancar una mica el cercle, i és que abans, si estàvem criats en la supervivència, jo, per exemple, he sentit molt a pares de la generació dels meus dient que tinguin tot allò que a mi m'ha faltat. Sí. I han crescut uns nens, que som ara els adults, d'una abundància del material que molts d'ells no ho han valorat. Doncs
Després s'ha detectat la mancança emocional. Hi ha hagut una sobreprotecció. Per això, de manera pejorativa, a la generació Z li diuen generació De de vidre, cristal, sí. de vidre. I realment diuen que es trenquen ràpid perquè han estat molt protegits, sobreprotegits a nivell emocional. I aquests pares que dius tu, que ara són avis, no els hi quadra, això també ho hem parlat molts cops, Ricard, no els hi acaba de quadrar tampoc l'educació que avui en dia estem donant als nostres fills, No, en per absolut. exemple. Li manca mà dura. I mà dura no implica fer No, apologia de la violència. O al contrari, o ara han canviat el xip i ara ha de ser diferent, no? Com a aquella generació no van poder educar-los d'una manera diferent, doncs ara és com que quan intentes posar límits o transmetre segons quins valors, ara, ui, això... Hòstia, doncs mira, ja en parlarem perquè jo, bueno, saps que jo crec que amb això discrepem bastant. Sí, O potser no, no ho sé. Però jo tot el que és educació positiva la compro, però crec que s'ha pervertit tant i està tan mal sí, entesa. no, i tant. Això, I ara tinc el mòbil aquí gravant no discrepem en absolut. I no puc mirar-ho, però crec que l'altre, potser fa 2 dies, vaig republicar una notícia del periòdico que m'han escrit per privat i he rebut castanyes, perquè la gent s'ha ofès. Vaja. Per què? Perquè la notícia parlava dels mestres, diu, hem arribat al punt en què eren entrevistes a mestres que deien, clar, és que l'educació positiva s'ha entès de tal manera que és, diu, abans tothom deia, el nen, quan arriba a P3, el bolquer d'estar fora, per tant, el papa i la mama durant l'estiu han de fer la feina... El vaig veure, molt interessant. Han de fer la feina que aprengui a fer les seves coses. A dos autors, ara els esmentaré. I llavors, com que aparco en un racó que sí, que cada nen té el seu procés, però bueno, a nivell genèric, tots, l'estiu abans de P3, comences a treballar amb el nen el bolquer, l'autonomia, i aquesta mestra, les entrevistes deia, no, és que m'estic donant papes de no, quan el nen estigui preparat, doncs ja farà pipi, o nens que no van de colònies perquè li estan donant pit a casa amb 5 anys i llavors no pot anar de colònies amb la seva classe perquè està fent pit. I bueno, he rebut, Jo, que sóc d'una manera que ho respecto tot, però no tot ho entenc i no tot ho comparteixo, evidentment ho respecto, però no ho entenc ni ho comparteixo. Hi ha coses que tu has d'anar a... És que jo crec que forma part de l'acompanyament, també. Si no, no sé, que tindrà... Ara vaig a dir una animalada que rebré molt, segur, però que tindrà 15 anys i encara no, si no està preparat no li trobem el bolquer. No, tindrà 15 anys i serà insegur. Clar. I quan estiguis de festa i li ofereixin segons quines substàncies no sabrà dir que no. I la psicotraumatòloga arribarà i dirà no importa com ho facis, sempre i quan ho facis d'una manera congruent i acompanyada. Vull dir, tampoc és entrar en una neutralitat que tot s'hi val, no? Però bueno, aquests 2 autors potser ajuden Tornes a repetir? Com dius? Els autors? Sí, no els he dit. Està el Carles Capdevila, el Capdevila, que em va encantar una ponència que per mi es va transformar en monòleg, perquè allò era graciosíssim, que deia... Està al YouTube, aquesta ponència. Sí, és boníssima. Sí, I em va recordar això que deies, no? Perquè explicava, no, és que jo llevo al niño a la guardia o al cole, ho dic de memòria, fa molts anys que el vaig veure, en pijama, adormit. Molt bé. Sí, això, sí. I diu, és que es más práctico. Dice, práctico es no tenerlos. Escucha. Sí. Práctico es no tenerlos. No dice, el niño abre los ojos, Aquesta llega allí, dia... està asustado, jo estava en la cama. Saps que ara fan molt això els influencers també, de fer anàlisis de vídeos, no? Com reaccionen el Ricard i el Miguel amb un vídeo. Això un dia ho podríem fer, Ricard. Vinga, va, t'ho compro. Sí, perquè és molt xula. Molt bé, doncs en aquest article del periòdico parlaven d'això, també de mestres que diuen, me venen papes amb el pijama posat o amb talons. Diu, no, és que la nena avui volia anar amb talons. Hòstia, t'has portat la nena a i5. Bueno, hem de veure el propi dret a l'autodeterminació i respectar també els límits i poder anar negociant i veure què és apropiat o no. Et posarem en màniga de tirança al gener? Clar. No, però bueno, en fi. I després l'altre autor és com que ens hem passat de la taca d'oli i em ve al cap el jutge Calatayud. Que hemos pasado del padre preconstitucional al padre postconstitucional i no hem trobat terme mig, no? Jo aquí em col·locaria. Envia-li un correu al jutge que el portarem al podcast també. Hòstia, aquest és canyero, Emilio, vente. Mon pare és super seguidor el que també és Calatayud, un tio que no és conegut, però és l'exfiscal d'aquí de Menors, de Tarragona, que amb el nou govern del Salvador Illa l'ha fitxat per un tema més amunt, no sé. Però un tio que aquí a Tarragona, a Fiscalia de Menors, era molt potent també.
Sí. Potser el tenim Bueno. més a prop, més que res que el tenim més a prop. També podem dir-li que vingui. Tornant al tema del trauma, per reubicar-nos una mica, aquesta situació d'estrès posttraumàtic, Sofia, si no s'aborda correctament amb un infant, pot acompanyar-nos fins a l'edat adulta i sortir després? Sí, i de fet centrem-nos en el trauma complexe, Vale. que és el trauma en T minúscula, i són manifestacions que a priori poden ser més subtils. Podem veure, no?, perquè una conducta regressiva de sota es fa pipí al llit. Ostres, que... Clar, això és fàcil de detectar, en certa manera. Claro. Però si això no ho detectem o no ho mostra i això ens acompanya més avant, Podem dir coses Co- tan subtils com quin bon nen que és. I podem veure que potser és senzillament doncs, un nen tranquil, que està a gust, o que realment s'ha tornat en un nen hipercomplaent perquè el que no vol és fer qualsevol cosa que impliqui una reacció negativa del seu adult de referència. I aleshores, quan patim des de la part emocional. I la part racional, quan som nens, és immadura. I aleshores el que fem són coses des de la nostra pròpia saviesa per protegir-nos. Tot és intel·ligència. El que passa que aquesta intel·ligència de vegades ens fa mal. I, per exemple, si jo em poso a, no sé, a negociar amb mon pare o amb ma mare i aquesta negociació acaba sortint-se absolutament dels marges de lo que és acceptable i em produeix patiment, jo estableixo una espècie de decrets. Doncs a partir d'ara, i són decrets que establim en edats molt primerenques, a partir d'ara no explicaré res d'això a ningú. I continuem, els famosos introjectes. Els introjectes jo els defineixo com allò que ens hem passat sense Clar, no mastegar. és un projecte, és un intro. Introjecte, allò que me'n Clar. passo sense mastegar, no en sóc conscient, i a l'edat adulta ho projecto, si no, a mi ara m'estàs fent molta por. Ho regurgito. M'està agafant molta por. T'estàs psicoanalitzant Sí, ara. sí, bueno, com sempre. per què no em permeteu explicar una miqueta la part des de la teoria polivagal i així ho entendreu molt millor. T'ho permetem Perquè explicar. Permetem explicar Cama. i espera que em recupero perquè, clar, ara veig que amb petites coses El podem Miguel estar cagant-la ja- molt. Ja està ratllat, ja. Ah, jo sí, jo ja. Sí, però Però jo jo sóc així. tractaré de desratllar-te tot el possible, Jo sóc així. M'encanta. Ja ho saps. Aquí cadascú té el seu paper. I jo és aquest el meu. Aquest podcast ha vingut per fer-me créixer. Això ho dic sempre. Digues, Sofia. Vinga, Doncs- explica'ns-ho. Bueno, realment les persones tenim diferents respostes adaptatives i d'alguna manera és tu quan afrontes alguna cosa, si allò té èxit, et quedes amb aquella resposta d'afrontament. Si no té èxit, passes amb una altra. Vale? Vale. I això és el que li diuen l'escala, no? L'escala polivagal. Si, per exemple, un nen té un problema, quin és el primer mecanisme que desencadena per evidenciar malestar? Cridar, plorar, pataletes... Molt bé, rebequeries, no? Quina és la seva manera? És la seva manera, de fet, de buscar suport de l'adult. Vale? Plora, i plora, i plora. Quina resposta obté quan plora? La resposta esperable és un adult regulat, perquè aquesta és la clau, com protegir els nostres fills de la desregulació emocional i del trauma, perquè trauma i apego van de la mà, Amigo. i aquí també hauríem d'entrar en una altra definició, però no ens perdem, però seguint amb aquesta estructura. Rebo una resposta adequada. Fantàstic. El meu cuidador primari està podent satisfer la meva necessitat de regulació. Però, si jo ploro i ploro i ploro, i el que obtinc és, o bé, no em fan cas, què faig? Intentar amb els meus mecanismes rudimentaris regular-me. Em congelaré. Després parlaré d'això. O bé, m'esbronquen. Culpa, malestar, vergonya. Aquell no ploris, deixa de plorar. No? Sí. Per un moment. Anem a treure'ns una mica de culpa. Vull dir, això, No, ara estic més tranquil, Si ja, un eh? dia passa, no estic causant un I trauma. ara, ja ho sé, no, ho sé. té a veure Estic amb més una tranquil. falla I per qui ens repetida. escolta, també. Vull No, dir, que té a veure amb una falla repetida. I a Vale. més, té a veure amb el to. Si et diuen, no ploris,
No és el mateix, no ploris ja! Perquè jo t'ho diré, a mi hi ha vegades que quan porto un dia ja fins aquí i per qualsevol Perquè llavors tonteria... no estàs regulat, tu, en aquell moment. Ets un adult desregulat i aquí ve també... Molt ben trobat! És veritat, Molt ben és que ho trobat. és. Sí. Igual que ho soc jo també, no te'n fotis perquè ho som tots en algun moment, Ricard. Sí, tio, Ah. sí, vale, però això no estic... O sigui, és que el meu fill gran plora molt, tio. És un Vale, ploramiques. Vale, però quan tu... I hi ha un punt que a la 103a vegada de plorar, perquè Perquè tu has no m'entres mitjor. Ara, hòstia, arriba un punt que són les 10 9 de la nit i dic, ja para, ja, tio, a plorar. perquè tu Tio, has no perdut puc més. perquè tu has perdut la regulació i La paciència ho he perdut tot. Sí, a partir de les 8 de la tarda la perdem ja, la regulació. I que poder allà, per exemple, una resposta que no és adequada és fer una extinció, que fer una extinció és bàsicament ignorar el plor, però quan està plorant per coses petites, poder fer una extinció, és a dir, poder acompanyar-lo en el seu plor, sense ni fomentar-lo ni intentar que acabi. És una bona manera de fer que Llora, acabi. niño, llora. Bueno, no, menos mea. Plora tu No, amb home, ell. no. Vale, Hombre, no, més que res, perquè la Però- gent es quedi tranquil·la. Home, i Ostres, ara? estic sent mal pare. No, no, No. passa res. No. Això ha de ser repetit. I Això ha de constant. ser repetit. O sigui, que aquella persona de confiança no estigui allí quan jo plori. O sigui, o em castigui per plorar. O em castigui, clar. O sigui, ja sigui maltractament o ja sigui negligència. Clar. Perquè quan diem maltractament sona com molt gran, però Sí. no tractar bé es tracta malament. Per tant, Correcte. és maltractar. No ens fem lios. Com deia, l'escala polivagal. Resposta. La resposta pot ser activació simpàtica. L'activació simpàtica és engego mecanismes de lluita i, si no, de fugida. I si això no obté resposta, aleshores entro en paràlisi. Vale? I aquí ja no estem parlant d'activació del sistema nerviós simpàtic, sinó del sistema nerviós parasimpàtic. I tenim dos possibles activacions. L'activació més disfuncional, que té a veure amb el bloqueig, vale? Que és la seva branca vagal dorsal. Una activació vagal dorsal és t'has quedado frozen. Totalment congelat. Congelao. I això, en conductes socials, pot ser una excessiva complaença. Però quan portem a aspectes més extrems, al final és una anul·lació de la persona. Estic parlant de coses greus. Sí. No? I l'altra branca vagal ventral, ara explicaré potser d'on ve esto del nervio vago, Lo expliques, sí. sí? Té a veure amb una relaxació que no implica paràlisi, sinó que implica benestar, contacte social, estar tranquil. O sigui, podem estar activats malament i desactivats tranquils o desactivats bloquejats. Serien les tres possibilitats. Això de la teoria polivagal ho explico a tothom perquè és que si no, d'on ve? Esto no és el sexo de los ángeles. Té a veure amb els 12 parells cranials que tenim, els tenim duplicats, vale? I el número 10 és el nervi vague, però no vago perquè sigui un dropo, sinó perquè vaga per tot el nostre organisme. A lo vagabundo, va vagando a su bola. I què o quins factors determinaran Què? el tipus de reacció que comentaves ara? Els factors té a veure amb la resposta de l'entorn. La pregunta, no? La gran pregunta, què podem fer com a pares per protegir els nostres fills d'un trauma amb T petita? Estar regulats nosaltres, per tant, de proveir-los regulació. El seu sistema nerviós està immadur i nosaltres som un exocerebro. Collons, entre el Guillem, la Sofia i el Javi té una feinada? I tant, sí. Nosaltres hem d'ajudar a que donin una resposta a... M'està agafant calor, No, la pregunta anava perquè com que havies definit que hi havia diverses reaccions, no? Sí. Que ho determinava. És a dir, al final aquest nervi vago, no?, que deies... És una qüestió biològica. Val. I aquí Aquí- anem a parlar aquí d'una anava. part somàtica, Aquí anava. molt, molt important. Molt important. Doncs dependrà... No era tant que podíem fer nosaltres, que també, després t'ho preguntaré per acabar-nos ja de psicoanalitzar i Això. perquè ens entri més calor, sinó aquesta part, és a dir, què ho determina biològicament, no? Si hi haurà aquesta... No ho expressaré bé, segurament, però aquesta situació més de tranquil·litat o aquesta situació més d'anul·lació o aquesta situació més de congelació.
Què ho determinarà? Més entorn. Genètica més entorn. Què pesa més? O és un 50-50? Bueno, jo no vull caure ni en cap dels dos, però pesa més l'ambient, sota el meu punt de vista. És una eterna Jo no lluita. vull caure en cap Jo dels també ho dos, penso. però... A veure, Jo com des us de la meva explico? inexpertesa, que no soc professional ni molt menys, però també ho penso. Però ets pacient, quasi. Sí, Ets un no? pacient. A cada capítol, i tant. Tots som pacients, tenim molta paciència. I Això. tant, i tant. Són pacients. No, mireu, la genètica marca el sostre, vale? Per exemple, si tinc una genètica que em determina que tinc discapacitat intel·lectual, no seré una altres capacitats, no ho seré, però el meu entorn em pot... Que toqui sostre Exacte, o que no? o que no, Clar. vale? És Hòstia, un molt m'ha bon agradat molt, exemple. sí. Perquè és un molt bon exemple. La genètica té un paper molt, molt important. Sí. Ara, Però l'entorn et pot... Espitjar, Te sí. pot espitjar o et pot destrossar. Pot ensorrar. Et pot mireu, jo en la ensorrar. meva feina al centre ocupacional el que he vist són Clar. persones amb moltes més, a priori, capacitats, que no són habilitats ni competències, capacitats que no les han desenvolupat per uns creixements en unes famílies Bueno, és que molt estimulador. amb el món disfuncionals. del discapacitat, per dir-ho d'alguna manera, hi ha un problema greu, que aquí entraríem en un altre capítol i en parlarem, perquè tenim un capítol que en parlarem d'això. Però també he vist el contrari. Sí, però que hi ha una excessiva sobreprotecció familiar, que Clar, després jo no la jutjo, ni No, molt no, menys. no. No la, és a dir, no la senyalo, és a dir, no la jutjo, directament la menciono, l'anomeno. I després hi ha el contrari, evidentment. Mm. Evidentment. Sí. Podríem... Aviam. Podríem Viure des de fora una persona fer una vida, no, funcional i tenir un trauma arrossegat? Sí, Sí? És I que l'altre depèn del trauma, se'n però pot jo- despertar un trauma sí. ocult? I ara me venen a mi 4 possibles respostes. Pues vinga, va, perquè aquí tenim estem. la de la genètica. d'adults, ja estem o no? Sí. Jo, si em permets, Ricard, el que farem serà primer donar resposta a la genètica i l'entorn. Com no t'he de permetre? Això és lliure. Aquí pots dir el que vulguis. Gràcies. I després reprenem aquí. Vinga. Vale? Com deia, la genètica marca el sostre. A partir d'aquí, què passa amb el que fem? I aquí tenim 2 possibles respostes. La pròpia càrrega genètica, igual que tu has nascut amb els ulls marrons i jo els tinc verds, que són coses que és lo que hi ha, Sí. que és lo que hi ha bàsicament, no? I hi ha altres qüestions internes que no es veuen que també és lo que hi ha. ¿Vale? I a partir d'aquí és pues, com si tinguéssim un fang de més qualitat o de menys i té a veure com el moldegem. Vale? És que són com metàfores molt fàcils Sí. i com molt Fàcil d'entendre. molt visuals, no? I a partir d'aquí, què tenim? 2 possibles respostes. D'una banda, la epigenètica, que l'epigenètica no et diu que els teus gens es transformin en funció de si tens trauma o no, però l'experiència ambiental activarà uns gens o uns altres. Vale? I això, hi ha evidències, per exemple, de persones que els seus avis han estat en camps de concentració que han tingut una expressió gènica en la que han tingut nivells de cortisol més elevats. Per tant, una predisposició a tenir un sistema nerviós simpàtic de mena ja més activat. És com si porten el ralentín subido. Ja d'entrada. per això- L'evolució genètica, no? és que és una resposta d'adaptació. És una resposta, però estem parlant de nets. Que fort. Que... Sí. Molt Que fort. Bueno, és la... Això d'una banda. L'empremta, no sé com dir-ho, Sí. has dit tu, i ara jo ho dic malament, però és la... Sí, el que nosaltres anem sumant a la genètica, no? Té a veure en què hi ha una transmissió, sobretot per part de la mare, d'això. I això té a veure amb una qüestió de material genètic, no tant de material Pesa aquí genètic, la mare, sinó eh? de l'expressió gènica. Té més pes la mare, però el pare també. Vale. I després tenim una altra part, que és que el trauma és transgeneracional. Transgeneracional té a veure amb aquesta part ambiental. I això, 2 generacions meves enrere em poden estar traslladant un trauma a mi? bueno, depèn de la depuració que hagi fet els Si seus els hi van pares. traslladat uns pares i uns pares te'ls han traslladat a tu, sí. Ah, efectivament. Entenc que va per aquí. Per tant, aquí, entens bé. puc estar tenint respostes a coses
que no tenen sentit per mi perquè jo no les he viscut. Sí, però no genèticament, sinó per entorn, no? Claro, hi ha Ja, una però, Miguel, això és molt fort, hiperexcitabilitat Sí, però genètica això ho entenc. i després una resposta a l'entorn. Si un trauma a ton avi o al meu, per exemple, va canviar la manera de fer, la manera de relacionar-se, la manera de comunicar-se, va canviar alguna cosa molt bèstia a l'entorn i per repetició t'ha arribat fins a tu, no? No has vist aquell vídeo de per què els hi tallem les puntes a les botifarres? O el del mono, Vale? el del No. mico. Per què els hi tallem les puntes a les botifarres? Se va preguntar un dia a la neta. I el conec, aquest. No sé si és un bon exemple, però és per Sí. Els repetició. fuets, Sí, ho és. vols No, dir? no, els no, no. fuets. La neta, una neta, vale? Una noia, estava un dia fregint botifarres, sí? I es va preguntar per què els hi tallava les puntes a les botifarres per fregir-les o per fer-les a la planxa si no era necessari. Li va preguntar a la seva mare per què ho feia la meva mare. Li van preguntar a l'àvia per què ho feia la meva besàvia. Al final era perquè en aquell moment la botifarra no cabia a la paella de la besàvia, però la nostra sí. I ningú s'ho havia plantejat, s'havia anat repetint per repetició, va, per això. repetició, per repetició, per repetició. Seria això? Exacte. Seria això. Sí. Com era això? Les 3 R's és ressentir, reparar i ja en vindrà l'altra. Ostres, I- jo m'havia i quedat... reciclar. Sí, jo m'havia quedat... Reduir, reciclar, reaprofitar. Jo Jo també. les 3 R's me les van ensenyar així. Però bueno, ressentir, reparar, ho buscarem, ho buscarem. No, I no, no, és però que l'he ara vist fa poc aquest vídeo i per això el tenia molt fresc. La I- pregunta és, com jo puc tractar un trauma que no l'he viscut? Bueno, si hi ha un malestar o hi ha conductes teves que estan produint malestar, revisar-les. Igual tu no ho sabràs mai, però podràs reparar aquest malestar que tens. Que t'ha vingut provocat per l'ambient, per l'entorn... Reproduir, ressentir, reparar. Hosti, tu, que complex, eh? Què et sembla? Molt. Per això el de transdiagnòstic, ara ja sóc una falsa especialista. Ostres, tu. No em volia encasellar. No és com no em queda Sí. només a mi, no em toquen només a mi els capítols, Ricard? A tu també et passa, eh? No, perquè això les generacions de dalt, a més, pensa... Bueno, clar, no anava a dir... Tenim generacions nantros que han patit molt, no? Perquè... Molt. Però és que és igual, vull dir, han patit d'una manera i les generacions que venen han patit unes altres coses i també les traslladaran. Cadascú pateix el que en aquell moment el món ja... Escolta, No? anem a rizar el rizo. Si són els pares o les mares que són els negligents i són els que provoquen aquest trauma als fills, Sí. perquè tu entenc que has treballat amb casos així, amb Sí. famílies amb expedients oberts, Sí. on són els pares i les mares els que han estat negligents i els que han provocat, no, que han fet mal als seus fills, que han provocat aquest Sí. trauma. Com s'afronta això? Clar, el primer I de tot com es treballa? és que si tens un expedient obert, Mm. tu no vens allà de motu propio. I el primer és que hi hagi, tal i com se'ns forma inicialment en psicologia, això no significa que sigui impracticable, però a priori treballem sota demanda. Què passa si no hi ha demanda? Qui t'ha demanda, qui l'ha fet? L'administració, a través de què? Dels serveis. Clar. Tu no tens cap intencionalitat, és a dir, no? Sí, no, I no vens aleshores- perquè vols. No, i això... Vens obligat o... Sí, a través d'una companya vaig descobrir que se li diu teràpia coercitiva. Però la coerció i la teràpia és com un oxímoron. Aleshores, jo entenc que el que s'ha de fer és veure que hi ha una demanda, aquesta demanda no prové de la persona que està allà, per tant, no és el consultant, se li ha d'explicar que hi ha una necessitat a treballar, se li han d'explicar aquests motius i se li han d'explicar les possibles conseqüències que pot tenir en la salut i en el desenvolupament del seu fill i transformar el que vaig aprendre, no? Un rehén o un turista en un comprador. És a dir, Com? Explica'm sí, això. els tipus de pacient. Això ho vaig aprendre en el meu postgrau de teràpia breu i estratègica. Que hi ha gent que ve de rehén, és a dir, te han traído de l'oreja, típica teràpia de parella, que un membre de la parella està menys motivat que l'altre. Però és que a l'administració pública hi ha molts rehens. Y si no, també turistes, que bueno, venía por aquí a ver qué se cuenta este. I ja, no? Però el que has de fer és transformar-lo en comprador. Per tant, hi ha una tasca de persuasió prèvia, perquè si no, jo fiscalitzo el que et passa, t'he dit que tens una necessitat i vaig obligat. I així només en poden derivar conseqüències
penals i administratives, però no canvis reals. I el canvi real és mostrant què pot passar. Per exemple, quan es fa la fase d'estudi, es pregunten parts de la pròpia història familiar, la procreació i la parella, no? I es pregunten també qüestions més senzilles i més quotidianes. I ara recordo, no?, en un pare que li vaig preguntar i quan la teva filla plora, tu què fas? I diu, jo marxo, me'n vaig a fumar al balcó i la deixo que plori. I quan ella ja ha plorat, jo ja vinc. El que li està produint és una resposta de congelació. No és que s'hagi regulat, és que s'ha esgotat el seu sistema nerviós i aleshores s'ha congelat i s'ha paralitzat. Si després se li pot fer aquest retorn al pare de dir és que aquestes són les conseqüències, què tal si a partir d'ara l'acompanyes? És a dir, ni fem un gramassa de la teva emoció, ni la castiguem, ni la ignorem, sinó senzillament la sostenim i la transitem. Perquè això és un trauma, algo que s'ha quedat atrapat en el propi cos i en les xarxes neuronals i que no se li ha donat sortida. El que necessita la persona és completar l'acció per tornar a la regulació. Però fixa't, Miguel, que l'exemple aquest del pare que surt a fumar quan la nena plora podria ser la resposta totalment contrària, que és el de para de plorar, no? Sí, sí. I en lloc de marxar, fotés La del crit. doctor Estivill. però O el de plora tot el que vulguis, La que la doctor nit és Estivill. per plorar. Però el tema és que Ai, perdó, que la nit és per dormir. sense pagar o sense... Vull dir, podem ser pares negligents sense donar-nos en compte. No sé si és l'Anabel González, que ha escrit un llibre que es diu Aquello que no passó. I el que és molt, molt traumàtic és necessitar suport quan no l'has tingut. Perquè això de sortir a fumar, ostres, jo crec que deu ser una pràctica tan habitual perquè com que també ho hem après, no? O sigui, sempre dic, jo sóc fill perquè he tingut un model de pare i el que fa podcast que diem, aquesta necessitat de revisar la meva paternitat i descartar allò que no, però quan no et revises i fas aquest exercici i simplement repliques, perquè tots acabem replicant el que hem vist... Clar, però és igual, de les 3 R's. És igual el sortir a fumar que el mirar cap a un altre lloc. O Sí, o que fotre mirar un cap a un crit. altre lloc. Sí, O exacte. estar físicament present i ignorar-lo i estar amb el mòbil. Sí. Però això o sigui, és que ja no és un mal pare de la nostra feina, de la I meva. ara? És, ostres, és que sense donar-nos en compte perquè fem allò que hem vist fer i ens pensem que és el correcte, podem estar fent molt de mal, també. Clar, després tenim nens que són excessivament complaents o bé distants i esdevé amb un aferrament, amb un apego evitatiu. Per què? Perquè vulnerabilitzar-me no ha estat ben recollit, per tant, jo me lo guiso, jo me lo como. El que passa és que això ve molt a toc amb el que dèiem fa alguns quants capítols, també Ricard, amb el Guillem Massot, crec que va ser, que tampoc no tenim un manual, i no estem formats per això. Claro que no. I al final, el fet de que ens ho preguntem ja és un pas. O sigui, el fet de que ens preguntem què repetim, què no repetim i que ens revisem, ja és un pas endavant. Vull dir... Per tant, és molt important, i torno a parlar del grup d'homes pares de Montblanc, que això hauria de ser més que anem habitual. creant un model. Grup d'homes referent. on puguem Sí. parlar de quins models hem tingut i què és allò que dius, ostres, doncs això no m'ha agradat, això que em fet no m'agrada, però segurament ho estic fent jo. No, i tampoc no estem, Sí. i tampoc no es tracta de jutjar, vull dir, al final això és normal, dins del què, és normal que hi hagi molta gent que no... Però potser Ja som que no s'ho pregunti, sinó que ho repeteixi, no? Que ho anem repetint perquè, bueno... Potser perquè som la pensem... primera generació que comença a fer un exercici una mica introspectiu Jo penso que sí. perquè sempre al final hem anat funcionant generació a generació, de doncs jo faig el que feia mon pare i tal, o ma mare, i ara potser sí que estem en aquest punt de, ei, aturem-nos Claro. i revisem-nos. I aquesta mateixa situació es pot abordar de moltes maneres i aquí hi ha una resposta correcta i incorrecta. Evidentment, hi ha algunes que no són adequades i altres que són preferibles, no? Però poder dir, què estàs necessitant ara? Déjame! Sí. Pues mira, me'n vaig a fumar un cigarro i el que trigui un cigarro jo torno. Ah, L'estàs acompanyant! I Però des d'on? Aquesta negligència, és a dir, que això es pot revertir Sí. des de la part del fill, diguéssim, podem revertir aquest trauma que entenc que això anem amb la T petita encara, diguéssim, no? Sí, té a veure amb la reparació. Val. I aquesta reparació es pot fer junt amb l'altre, un papa, una mama que se n'adona,
tot i que transcorri molt o poc temps, i li digui, mira, no estava en un bon moment, no em vaig fer bé, i aquesta reparació implica corregir. És a dir, si jo et vaig desatendre quan tu ploraves, ara quan tinguis una necessitat d'ara en endavant l'atendré. No només és dir perdó de boquilla, és produir una reparació. I també aquesta reparació es pot produir sense la presència empàtica d'aquests pares, perquè no tenen la capacitat, perquè s'han mort, perquè no hi són presents, i aleshores aquí hi ha un treball psicoterapèutic molt potent a través de diferents tècniques, com pot ser MDR, IFS... Què és MDR? MDR és una teràpia de reprocessament. Eye Movement Desensitization Reprocessing. Do you understand, Miguel? Ja. Ok. Doncs l'MDR el que implica és, a través de moviments oculars, finalitzar l'acció que no s'ha acabat i que t'ha quedat congelada a les xarxes. Per exemple, l'IFS és Internal Family System, igual que coneixem molt la sistèmica, i en el treball entre els diferents membres de la família i que tots tenen a aportar, doncs és com si tinguéssim una petita família interna en què tenim el complaent, el que tenim el culpable, el que tenim el bel·ligerant, i després tenim unes parts ocultes que des de la perspectiva que jo m'he format se li diuen els exiliats, que normalment quan hi ha trauma hi ha molta culpa i molta vergonya. No? Hi ha diferents maneres de poder treure tot això i fer traumateràpia, que és una de les coses a les quals em dedico. Tornant a l'EDMDR, Sí? m'estàs dient que amb el moviment ocular puc tractar el meu trauma o el trauma d'exili? Sí. Hosti, això és molt bèstia. Moviment ocular, Sí, de fet, col·loques els dos dits. Sí, ho tinc fotut aquí, Ricard? Eh? Ho tinc fotut jo, De fet, davant de la... Bueno, per Aquí tu ho tenim tinc fotut. alternatives. Ara. Xaval, que estan adaptats ja home, tot. per favor, tens Tenim el respostes. tapping, Molt bé. tenim l'abrazo de la mariposa, tapping, els copets. Els copets. I amb, Sí. amb copets, bueno, jo t'he fotut un bon cop i No, això provocarà un altre trauma. Cop de pala i Això arreglat. provocarà un altre trauma. Sí, no, això és molt bèstia. O sigui, podem tractar traumes Sí. amb copets, fora conyes, suposo que estan pensats com són aquests cops, Són una alternativa. o bé amb el moviment dels dits i anar Sí. movent els ulls, dret, esquerra, amunt i avall. Sí, dreta-esquerra o també ho podem fer en diagonal. De fet, el primer que he fet ha estat incorrecte, que és posar la meva cara. El que hauria de fer és així, perquè tu no processis la meva cara, sinó els meus dits. Té a veure amb el moviment dels ulls, però això no és suficient, perquè si no entraríem en una teràpia molt mecànica. El que entrem és en teràpies multimodals, vale? En la qual se pot incloure en un tram de la teràpia el moviment ocular, però s'ha de construir xarxa, que la xarxa és el testimoni empàtic que t'acompanyi als inferns i no et deixi anar de la mà per poder tornar junts. I per això s'ha de Aquí construir dependrà molt de si vincle. es repara el vincle o no es repara, no? Si es resol el vincle o no es resol. És que la pròpia presència terapèutica és la reparació del vincle d'allò que no ha passat o d'allò que va passar i va ser injust. Mira, jo des de que el Ricard me va comentar que parlaríem del trauma, no, és que hi ha una frase que continuo sentint encara massa, A veure. que és: a mi em van criar així i no em va causar cap trauma, això. I a mi això em fa com a certa... És una validació de models que no ha estat qüestionada, tal com explicava el Ricard abans. Clar. Jo de primeres penso que el trauma sí que està, però que està amagat. Això m'ha ajudat a ser més fort, claro, perquè t'han criat per la supervivència, però no saps viure. No saps estar tranquil. I es veu molt en persones que han hagut de viure situacions extremes, que davant d'una emergència, d'una situació greu, et reaccionen superbé, però després les seves relacions socials, amistats, parelles, no quallen. I després, l'altra cara, que tot és un trauma. Qualsevol cosa és un trauma. Bueno, és que també No? hi ha paraules Ens anem cap a l'altra com banda. la depressió, el trauma i el xoc, que ja ho hem portat com a una normalització. estic depressiu, això Sí. m'està He traumant. tingut un trauma i al millor has perdut un AirPod. Bueno, si és que potencialment traumàtic ho és si supera la capacitat de donar resposta del teu sistema nerviós. Ara, Llavors aquí el tema és el sistema nerviós, no el trauma. Sí, en aquest cas, dic. Sí, que ho hem popularitzat i ho hem banalitzat, igual Ho hem d'estoy analitzat. depre. Banalitzat Clar, és la estoy paraula. depre, tothom està depre. I per Bueno, la depressió clar, és i molt què és sèria. una depressió franca? Mirem-la, perquè realment no, què és una distímia? I no, home, no.
Sofia, és interessantíssim, hem d'anar acabant. A mi em toca controlar el temps i sembla que no. I avui és una d'aquelles... Ha estat un d'aquells podcasts, una Ricard, hora, sí, més d'una hora. ha estat un d'aquells podcasts que de prendre punts, Sí. De prendre punts. Sí. Voldria acabar, Sofia, amb un missatge que donaries als pares que tenen por, doncs això, una mica de no fer-ho bé, de no estar atents amb aquestes qüestions que comentàvem, de poder detectar a l'hora, d'observar però no controlar. Quin missatge els hi donem? Reguleu-vos vosaltres mateixos, treballeu el que us fa mal i sigueu un testimoni empàtic per lo que li passi als vostres fills. Esteu amb ells presents i realment no hi ha una relació, diguem, que sigui... L'ideal no és que sigui perfecta, sinó que quan hi ha falles es puguin reparar. És molt més interessant la reparació que no pas la perfecció. Molt bé. Diria això. Clar. Vols aprofitar també, no sé si fas consulta privada i vols aprofitar també per vendre't? Sí, bueno... On te poden contactar? En quin territori abarques? Si tens consulta? Com... Sí, jo online, treballo online. Vinga. Treballo online des de la pandèmia i actualment estic treballant a través del boca a orella, que em funciona molt bé. Tinc un número de telèfon que no sé si podem adjuntar o Sí, no. el posem en El pantalla posarem, aquí. sí. Vale. No és publicitat, ho fem aquí de tope de guai. Digues el Estic telèfon, amb la perquè meva- t'escolti. Sí, exacte, digues el telèfon. Clar, perquè no que si tothom no, ens veu. si el telèfon que apareix a la Ahà, pantalla exacte. i després hi ha molta gent que diu quin és el Hi ha telèfon molta gent que ens apareix? escolta per YouTube i no A mi veu... feia molta ràbia això, el telèfon, Claro, llamo el telèfon el que que aparece en apareix en pantalla. I bueno, I pues tu, no llamaré. clar. Digues. Doncs al 662 440 337. Pues vinga, Ara mateix. traumats de la vida, 440 truqueu a la Sofia. Traumaterapeuta, A més, puc tractar també ansietat, depressió, dol, separacions, etc. Sempre online o també fas presencial? Preferiblement online, però si Vale. hi hagués alguna necessitat presencial es podria parlar cas per cas. Per tant, abarques tot el territori de habla hispana i catalana, tu. Sí, Molt no? bé. I ara m'estic construint la pàgina web i a veure si aviat també tenim Instagram, que de moment només el tinc. Si la tens feta en 2 Personal. setmanes, la publiquem. Perquè això sortirà t'ensenyem d'aquí 2 com- setmanes. Si vols Pues t'ensenyem... m'encanta perquè pel meu TDAH, que és perfecte, posar timings. Per tant, Molt bé, tens un tinc 2 repte ara aquí, setmanes. clar. Si vols t'ensenyem com se posa un botó de donacions, que això ho sabem fer la mar de bé. A la nostra web ne van arribar-hi 4 i 5. A veure si arriben aviat. Sofia, gràcies per la claredat, per l'honestedat, per la feina també que fas. No marxis, perquè ara arriba... Crec que ens emportem moltes coses per pair, que ja, per si no hem paït prou després del Nadal, Ricard. Sí, tio. I deixem-ho reposar una mica també, que és interessant. I ara anem a la secció de les recomanacions Som-hi! per anar tirant, va. Vinga, per anar tirant, com vas dir tu un dia, i Tirem. tirant-les a la brossa. Tira. Endavant la secció. Fantàstic. Entra atropellada, aquesta secció. Què em portes, Ricard? O et porto jo coses? Jo no t'he portat res físicament, però... Doncs llavors deixa'm començar a mi. Vinga. Deixa'm començar a mi, que et porto un aparatet que Me t'encantarà. cago en Déu. Mira. Ha portat la Nintendo. No. Això és un aparell que ve de Corea, xaval. Vale? Mira, posa Made in Corea. Mireu, Quina Corea? aquí. No ho sé, no m'importa quina Corea. Made in Corea. a Ho priori- mostro perquè no entenc què és. A priori sabries dir què és o no? A veure, si hi ha botons, Sí? algú de braille. Correcte, però Però no sé què més deixa'm fa. això. No sé. Com s'escrivia el braille abans de ser escrit en paper? Doncs amb una pauta. Amb una pauta posaves el paper al revés, punxaves per darrere i el paper es feia positiu. Sí? Fins aquí bé, no? Sí. Doncs tenim un punxó i tu ara, per exemple, em vull apuntar al mòbil de la Sofia i no tinc ganes de treure el mòbil perquè m'he quedat sense bateria o el que sigui. Fem espai aquí. Doncs aniria fent així. Vale? Màgicament ha sortit el braille aquí al davant. Però Ho veus o no? sí, ho veig. Flipa, T'ha agradat això? Que li passem a la Sofia que ho toqui. Ei, Però tu escrius guai. normal. No, jo he d'escriure al revés. Què m'estàs Ostres! dient? Sí, això? clar.
Al revés i de dreta a esquerra. Això és Però un repte, És com Tio. s'escrivia abans. El braille s'escrivia abans així. Però l'inventor d'això no podria fer que tu escrivissis normal i es girés? Sí, bueno, podria, però la manera... Los Escrius al revés. Los braillistes que diuen que, clar, que això està molt bé per prendre notes molt ràpides, no? Pues jo què sé, te trobes algú pel carrer, escolta... Però ara- això s'imprimeix o alguna cosa? No, això surt aquí, directament amb Ja, aquesta... i si ho vols després en un paper, com ho fas? Home, tu has de copiar el mòbil o el que sigui. A veure, això ara amb els mòbils ha deixat de tenir sentit. El que passa Clar. que això abans era en paper i era molt guai. Ara han fet la versió electrònica que tu vas punxant així al revés, però clar, per llegir-ho has de donar-li la volta. Saps? I se t'imprimeix en la versió moderna? La versió moderna seria aquesta que surt amb l'ordinador. És el mateix. Si et fixes, el sistema de caselles és el mateix. Sí. Que aquest aparell que tinc aquí amb l'ordinador. Sí, Bueno, ja te l'he portat l'ensenyarem. perquè a mi em va bé per prendre... No, la mostraré porto al bolso Ah, sí? i em va bé per prendre alguna nota. Sí, sí. És un regal d'ara del tio, me la va cagar el tio. Bueno, me la va portar el Papa Noel. Per què ho fabriquen això els De coreans? Reis. No ho sé, perquè aquí no es troba, Això no es troba aquí. Molt bé. Hòstia, doncs el tio ve de lluny, eh? El tio ve de lluny, sí. Ja quasi que hem pagat més gastos d'importació que de l'aparell. En fi. Bueno, que res, que em feia gràcia ensenyar-te'l. Com sempre t'agraden aquests artilugis xungos. Sí, perquè a les meves mans no arriben mai, clar. Bueno, Em surt... no, aquest a les meves tampoc, però és una novetat que, bueno, faré. Jo crec que ara ja ha quedat una mica obsolet, però en algun moment... Clar, perquè ara te pots fer una nota de veu, Correcte, que vulguis al correcte. mòbil. Això, si ho hagués tingut jo als anys 90, bueno, escolta'm, Tio, per prendre 4 punts... Allí a la discoteca donen els Sí, números... o al eh? podcast de la Sofia, doncs mira, hagués pres apunt amb això. Molt bé. Molt bé, tio. Doncs mira, jo te recomanaré, i segur que ja saps qui són, Ai, ara. perquè ens segueixen a Instagram, són els de criar.cat. Criar.cat. Sí. Això és els del mitjà de comunicació aquest? Correcte, és un mitjà de comunicació que està molt bé. Que ens han seguit a l'Instagram, però no ens han dit res. No, Què bueno, voleu de nosaltres? Què volem? Fer-nos No. un reportatge, No, per però exemple? sí. Estaria bé, no? Però sí que és cert que ells fan o sigui que ells recomanen moltes coses a fer en família, i aquest Nadal m'ho he estat mirant i Està molt xulo. què pots fer? Mercadets de Nadal de Catalunya per fer amb nens, i te posaven els Sí. 5 o 6 de Catalunya, pessebres vivents o no sé què, llavors te fan moltes recomanacions, excursions per fer en família, excursions per fer amb nen. Penso que els hem de recomanar, ens segueixen, m'agrada les recomanacions que fan. Què podeu No fer? són barcelonocentristes, sinó que recomanen coses de tot Catalunya. Sí. Què podeu fer una tarda de Sant Esteve? Això mateix. Mirar el nostre podcast, per exemple. això I mateix. abans que algú... Perquè jo rebo molta... Igual com t'he dit al principi que hi ha gent que ens estima, rebo crítiques també. Ah. I algú dirà, per què has ensenyat aquest aparell si és un podcast de nens? Doncs perquè això també pot anar molt bé per ensenyar-li braille al teu infant, amb les lletres. Que això també hi juguem Ara no... la meva filla i jo. No... Ara t'has perdut. No, m'he perdut. Però sí que fa pocs dies m'explicava la meva dona, Sí? no sé si és un familiar seu, que m'explicava que el seu segon fill va néixer amb visió, un bebè, estem parlant d'un Sí, bebè, sí. i ha perdut la visió, i li han dit que ha perdut però més del 50% de la visió en un mes de vida. Sí. Per tant, Doncs això... per tant, bueno, si ha perdut la visió en un mes de vida, doncs l'equip de... Li han posat uns implants assistència- coclears, m'ha dit, Vale. però vull dir que passen coses, vull dir hòstia, Però els implants coclears Però la no còclea no l'ajudaran és- a veure, l'ajudaran a no és escoltar. l'oïda? Sí, exacte. Ah, Els implants coclears al són revés. per escoltar. Ha perdut l'oïda, Ah. sí, que s'està quedant sord. Vale, això. vale. Però també pot passar al revés, que Sí, s'estigui sí. quedant sec, jo què sé. Sí, no, i tant, i passa. Per tant, vull dir que les famílies ja han de tot, i també hi ha nens que això els anirà molt bé. I com més aviat, jo entenc que s'ha de passar un procés de dol i d'acceptació, si vols dir-ho així, però quan passa una cosa d'aquestes, com més aviat ens posem en mans de professionals i comencem a treballar, millor. Per la criatura, sobretot. Molt bona Molt reflexió. bé. Sofia, ens vols recomanar alguna cosa? Això és una salta mà Sí, armada tu que t'agrada fem. fer aquests assaltos, Que està molt... Quina mena de recomanacions? Lo que vulguis. Aquí recomanem coses per anar tirant. Jo al Ricard un dia li vaig portar un termòmetre, jo què sé, qualsevol cosa. Ens recomanem que pugui ser-li d'utilitat o d'interès a la gent que ens veu, que és variada. Sí. Algun objecte? És que Un m'has O, llibre. deixat... o un llibre, Un joc o de que et taula, truquin. Pots recomanar el teu telèfon, que et truquin. Si te... Em recomano a Et mi. recomanes a tu mateixa. Sí. Un compte d'Instagram que Per diguis aquest és exemple. molt bo. Doncs, bueno, ya voy a seguir hablando de mi libro. Hombre.
amb llibres. Vinga, va. I realment, quan parlem de trauma, pensem en la psicologia i us recomanaré el llibre de Peter Levine, que era biòleg i que Pobre Peter. va obrir el melón a Sí? nivell somàtic. Sí, us recomano aquest llibre. Doncs molt bé, el Levine. posem en pantalla i també, com a com no, sempre també fem. és que a mi els llibres... Tenim el sí. títol del llibre? No, El buscarem, però el buscarem, perdona. Però 2 llibres també. Tinc l'adequació de fer les preguntes més xungues, sempre. Venga, Bessel van der Kolk, que el cuerpo lleva la cuenta. És una de les bíblies també del trauma, aquest sí que hi ha psicòleg. Vale. Fundador de Trauma Center, sí. Són Mira, 2 ja arriben bàsics. mons fills, o sigui, Doncs bon vinga, moment anem acabant, ja els va, escolto. anem acabant, que vagi molt bé. Tornem la setmana vinent amb més coses més i amb millor. un nou gotet de llet a dormir. Que Molt vagi bé. bé. Apa, Adéu. salut, família. I fins aquí hem arribat. Ara sí, un gotet de llet i a dormir.